Vale, ja està parlant, vale? Vale. Antes que tot, Què? Ho tinc així. Bueno, desfeinats, assistem en un nou vídeo de YouTube. No anem fallant els diumenges ja. Intentarem, no anem fallant. S'intentarà. I bueno, nou piso, perquè això és un nou piso. Del meu piso. Podem ensenyar l'habitació de les coses? Sí, sí. Va. Transició cinematogràfica a la meva habitació. 3, 2, 1. Avant. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Però que estàs dormint? No. Que vull estirar els pais que si dius. I vull divendres perquè siga dilluns, que esteu dormint? I vull divendres perquè siga dilluns, que esteu dormint? Una cosa us tinc que dir. Això, primo, dormir en el piso es més còmode que dormir en esta llita. Però... Mira quin salonet de postureo, Ah, vale. En vistes, en grans vistes... No està el veí... No ensenyen les vistes, que potser venen els fans a buscar-nos. Continuem el vídeo. Detall. Ahí. Bueno, ja està. Continuem el vídeo. I pues bueno, com no podia faltar el meu piso, sempre té que haver un motiu del València Club de Futbol. Però on està? Això? Primo, tu? On ho portes? Pues mira, ara sí. I això? Ole ahí, coño. Bueno, va. És poc listo este, Ah, sí. Comencem el vídeo ja, tío. 2000 años más tarde. En el vídeo d'avui anem a fer un qui és més probable que versió desfaenats. Toma. Tatan. Pues comencem ja, comencem. Dale. Qui és més probable que s'olvide d'un aniversari? És que tinc molt poca memòria per aquestes coses. No contesta ni al WhatsApp, tampoc és que... Ja, no mos estranya res. En desfaenats pareix que siguem només Sergi i jo en el grup. No. Vicent, com si no participant. Jo és que sóc com Déu, estic omnipresent i avant. Qui és més probable que es tiri un pet en públic? Buah, ho tinc claríssim, el Sergi. En el gimnàs de la Uchi, hòstia, m'ha despertat res. Que això és per la pressió des de la força. La força, Qui és més probable que es quedi dormit pels matins? Sergi. O sigui, ja està demostrat. En el vídeo anterior ja se veu. Una volta. Una volta. Una volta. Ha sigut una volta. En el tamaño de esos huevos. Qui és més probable que es mengi més menjar basura? O sigui, que abusi... Jo crec que Gerard. Sí, jo... Sí. Però Sergi, estic entre Gerard i Sergi, perquè Sergi Jo n'estic- conviu a soles. No, però també... Sergi se fa els seus iogurts ahí en la vena esta. Ostres, que vaig a veure això. Està molt bo. No, però jo crec que jo, Jo crec que és el que pitjor Sí, els tres. pot ser. Qui és més probable que es case abans? Claríssim. 3 anyets. Està poc casat, la veritat. Però és que un poc així. Oh, you touch my tra-la-la. Qui és més probable que isca de festa 3 dies seguits? És que tinc Jo diria a mi mateix. les meues dudes, però és que... En veritat, poden els dos. Sí, però... Sergi i jo... Abusem de la festa. Però que acabar la més demacra dels dos jo crec que Vicent. És que m'agrada molt la festa. A ver, me pasé de puta, me mames. Jo crec que Vicent acabaria més demacrat. És el que hi ha. Qui és més probable que tinga més desamors? I els amors... Jo... Sí. Però Tarragona, Sí. És que no l'he pensat, en veritat. Qui és més probable que es convertisca en un famós actor o actriu? Home, d'actor... Ah, bueno, claro, sí, d'actor tu. D'actor, per recorregut tu. Sí, però... Ojalà algun dia. Però famós, si fem famós, és que el Sergi... controla... El Sergi és modelo, El Sergi... Modelo que... no parece... Qui és més probable que siga el més atlètic?
És que anar al gimnàs En en este Vicent audio. és autohumillar-te. És autodestructiu i humillant per un mateix. Per favor, us esteu queixant del vostre Però, personal trainer? o O sea- això no... Esta prepareu-se. Dale, sí, crec. Qui seria probablement el que jugava en la NBA dels tres? Sergi, vamos. Va, Sergi. Què passa a les proves de la UGI? ¿Dónde está tu honor, basura? Eres una completa vergüenza. És més probable que vaja borratxo a classe. Els tercios que passen de classe... No, vale, per això... Sí, per això Vicent. sí. Però de normal, Però, no. 2-3 tercios, què són? Això per anar a classe. No, res. No, res. Qui és més probable que es clave en una brega? És una pelea, això? Sí, una pelea, però com es diu en valencià? Brega. Vicent. Ahí en les raves de Vicent. Tu i jugant a futbol. No, És veritat. És que Gerard se piqui molt Un fàcil agressiu, i tio. jo crec que pegaria enseguida algú. O sea, si se li crucen les Clar, cables... ja vos donarem notícies ara quan juguem la Lliga. Això com s'hem apuntat a una lliga de futbol. De la Uchi. I com es diu l'equipo? Senyalito sí. Desfaenats. Telita, Desfaenats patrocinen aquest espai publicitari. Qui és el més probable que faci un trio antes? Bueno, no sé. Un trio... A veure... No és perquè Gerard ja té confiança... No. Vice. Jo? Dale. Qui és més probable que tinga un fill antes? Jo no. Jo tinc clar. Jo vaig a dir una cosa. Això ja està, això és que sí. No, que no va ser pare, va ser tio. No me hace gracia. Me he reído un poco, pero no me hace gracia. No está bien esto, Qui és més probable que no peleguen mai tard a classe? Claríssim. Ja, bueno, però Sí. a ver. Per Però favor, bueno. sóc l'únic responsable en este grupo de tres. Que desfaenats, una cosa, que alguna volta estem esmorzant en el mos ahí, saps? En el mos ahí, falta un minut o dos per entrar a classe i ja, anem ja a classe, que arribem tard, saps? Sí, Arribem sí, a sí, classe i on està el professor? On està? Fes un cafetet, està a la cafeteria. On està? Qui és el més probable que acabi sent president d'Espanya? Jo. Vicent. No, que tio... Té més làbia, s'ha Sí, engatusat sí. més engatusat. Bueno, vale. Sí. Qui és més probable que faci coses rares en públic? Sergi sempre fa unes coses. És que fliparia. No són coses rares, es diu no tindre vergonya. Sí, però no, però són rares. Si O sea, ¿son rares o no son rares? Lo que va a hacer en Madrid. Lo Y si al balcó del piso. Ah, sí. Y si al balcó del piso fea. Bueno, a petició de Mick m'ha demanat que faci un vídeo explicatiu de la meva locura i... Però és que vosaltres no enteneu, ja que et dit sempre bon dia. Te'n recordes en Moncofa? Bon dia, Paco! Paco! Anàvem per la mar de Moncofa. Anava jo conduint el copiloto. I vaig estar a la venteria baixar i passem pel costat i fa Paco! I no m'hi fa És que jo em sent com en casa sempre. És més probable que supere algun rècord mundial. Jo ja sé qui i quin rècord. Vicent i el d'anar més ràpid en el cotxe per les flames que té. No. Jo crec que vol recordar si no faré ningú. No, sí, la veritat que no estem No ens mirem tan gran no ens mirem. O sea, tan gran com No. Podem fer rècord en este vídeo i que tot el món que el vegi, like i que se suscrivisca, per favor. O sea, Demanem és que- likes? Sí, demanem likes, va. Ja surt. A veure, el vídeo s'està acabant. Sí, està acabant. La setmana que ve anem a dur un videazo perquè és que ja el tenim practicat. Bueno, ara vosaltres l'esteu veient i nosaltres estarem gravant el vídeo. En el Lo moment que se ve, este chiquets, lo que se ve. és Mare espectacular. Jo sols vos dic que molts likes. Va, 50. 50 likes. 50 likes. 50 likes, 50.
I segons el que vos dic si arribem a 50 likes, bueno, i tot el món que està mirant aquest vídeo, subscrit en YouTube i seguim-nos en Instagram també. Bueno, si arribem a 50 likes i tot el món subscrit, A veure. sorteo. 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 ¿De qué? ¿De qué? Sorteo. Y pues bueno, esperem que vos hagi agradat molt el vídeo, no? Sí, clar. Hem pensat un altre vídeo que és molt bo, que ja vos l'ensenyarem. Necessitem de moltes coses per poder... Sí, però bueno, és un vídeo pot ser molt graciós. Sí, pot estar bé, pot estar bé. I no res, pues ens veiem la setmana següent en el videazo, que és El el super videazo. top. I esta setmana ens tornem a veure en Instagram perquè tornarem a pujar, continuarem pujant vídeo. Clar. I pues no res, a tope. Ens vegem des Suscribimos, suscribimos. Adeu. 50 likes.